amiga se ve. Bueno, aquesta samarreta la portàvem un grup que érem 12. La idea va sortir d'intentar representar els carrers més importants d'Olot i alguna de les places, com és el Firal, la plaça Major, Sant Esteve, Camp d'en Mas, i realment qui l'ha fet és el nostre company, que és l'Albert Cabanyes, que treballa al Wick Studio, i bueno, és ell qui ha fet la gran part de la feina de dissenyar la samarreta. Érem 12 persones, que som la colla que... Bueno, que anem sempre junts des de fa molts anys, ja. Quantes samarretes vau destrossar a les festes? Un parell sí que van quedar ja per llançar, però les altres encara les conservem. És que teníem 3 anys que estem juntes i no fa falta noms. Quantes samarretes vau fer pel concurs? Vam fer una i a la colla som... 8. Som 8 a la colla. Vale. I quantes samarretes heu destrossat per festes d'altura? De moment ja van 4, diria. Són poquetes, tenint en compte la gent que hi ha per aquí. Però sí, sí, 4, i cada any les destrossem i cada any es queden a l'armari. I us agrada el premi de l'Accessit? Molt, realment no pensàvem que guanyaríem res, perquè hem vist que hi havia camisetes a molt de nivell i realment veníem aquí per veure què hi havia, però molta il·lusió, la veritat. El tema de la samarreta, com sorgeix ben bé? Aquest any no ens ha costat gaire. L'any passat vam haver de pensar molt i a l'últim moment ens vam decidir, però aquest any una nena va proposar això, la idea de fer un test del Bonolotí, ja que no havíem vist mai per al Mig Olot, i vam dir fem-ho, que serà molt bona idea. I el premi quin és? El premi, el 30% de descompte per la camiseta de l'any que ve, i podrem venir aquí, l'ideal és fer un supercurs. Quantes samarretes hi ha hagut en aquest concurs? Hem tingut un total de 160 samarretes, el que passa que clar, només hem de tenir en compte que el concurs es feia amb bitxo i piropop, per tant poder hi ha hagut gent doncs, que si no ho ha fet la samarreta amb aquestes empreses en concret, poder no hi ha participat, però bueno. Molt contents. Quines han sigut les principals bases d'aquest concurs? Les principals bases d'aquest concurs era que, bueno, que la samarreta no contingués cap missatge que oferís sensibilitats i que tingués relació amb festes d'altura. No hi ha més requisits. I us esperàveu aquesta participació massiva de samarretes? No, la veritat és que no. De fet, no sabíem què ens esperàvem. Per tant, tot el que vingués està bé. Al ser el primer any que ho fèiem des de l'Ideal, cal dir doncs, que això és l'herència d'un concurs que ja havien fet altres entitats d'Olot, l'última va ser Festa Tuve, i amb l'ajuda doncs, de gent que havia participat d'aquesta entitat, aquest any doncs, ho hem entomat nosaltres. Doncs, bueno, com sabeu, aquest concurs està encarat als joves, que són els que particularment doncs, es fan les samarretes, i clar, té molt de sentit que ho fem des de l'Ideal, no? L'Ideal és l'espai per joves de la ciutat d'Olot. L'Ideal és un espai doncs, que intenta que els joves participin activament de les coses que passen a Olot. És un lloc on volem que els joves ens vinguin a veure, ens vinguin a dir propostes, ens vinguin a dir... Bueno, en definitiva, que tinguin un lloc on poder portar a terme aquelles idees que poder ells sols no saben com posar-s'hi, no? A banda doncs, de totes les activitats que fem, que ara aquest any començarem, per exemple, el grup de ràdio, juntament amb col·laboració una mica amb Ràdio Olot. També fem diferents tallers relacionats amb els idiomes, fem converses d'anglès, d'alemany, de xinès i de francès. També fem diferents tallers de cuina, tallers de dansa... Bueno, una mica també tot això recull la demanda que ens han fet altres joves que han participat. Però bueno, la nostra voluntat és aquesta, anar creixent, que els joves vagin coneixent aquest espai, que justament aviat farà un any, i justament també hi ha una taula de joves que està treballant en els actes d'aquest primer aniversari, que això ja ho enllaço doncs, amb un dels objectius d'aquest espai, que és la participació juvenil. Aquí volem que els joves participin activament, com ja he dit abans, doncs de la realitat d'Olot, i una de les menes que pretenem fer-ho doncs, és a partir de les taules de participació. Es treballen diferents temes, però sempre amb joves com a protagonistes. I la primera taula que hem engegat és la de l'aniversari.
Bueno, jo crec que el concurs ha estat tot un èxit, no? Hi ha hagut una gran afluència i una gran participació, han dit sobre la vora de 100 camisetes, o sigui, ha estat molt i molt bé. A més, hi ha hagut un alt nivell, crec que ens ha sigut molt difícil triar la camiseta que ha guanyat. Hem tingut que donar un exèrcit, a més, perquè el nivell estava tan alt que no ens semblava just que només guanyés una camiseta. I res, trobo que les finalistes han estat d'un nivell molt fort i que espero que l'any que ve hi hagi la mateixa participació més i vagi igual de bé o millor.